Ei, què tal, com esteu? Avui porto nova lectura, un llibre de True Crime, com no, però avui no us porto una novetat, us porto un títol que ja té uns anyets. Tampoc molt, però no és novetat. Avui us vinc a parlar del llibre que m'acabo de llegir, que és el de Mala gent, del senyor Pere Cullell i Enrique Figueredo. El llibre es diu Mala gent i és un viatge per la ment criminal de 12 casos reals. Té un pròleg d'en Jordi Juan i és de l'editorial Columna. I l'any, a veure si el trobo, perquè ja us dic, no és nou del tot, tampoc és vell, em sembla que té un parell d'anyets. 2023, o sigui que encara, amb sort, el podeu trobar a llibreries o si no, demanar-lo i el trobeu molt fàcilment. A veure, aquest parell de noms segur que us sonen perquè són dos periodistes bastant coneguts. Treballen per La Vanguardia actualment, fan Dossier Negro, que és un podcast de True Crime dels més escoltats que hi ha, o sigui que és un podcast que funciona molt bé. Solen tocar molts tipus de casos, o sigui, no estan concentrats en un sol tipus de cas. Ja veureu ara quan us expliqui el llibre. I a més té la particularitat que molts dels capítols els divideixen en diferents parts. Primera, segona, tercera part, si fa falta. O sigui, si el cas dona de sí, li dediquen més a un programa a cada cas. Figueredo potser no el conec tant, però en Pere Cullell sí que el conec. I el conec per una cosa que li vull dedicar tot un vídeo. Aquest senyor es dedicava a fer un programa a TV3 ja fa una dècada ben bona, que era La Zona Fosca, que és un precedent de crim. Ja us dic que li vull dedicar un vídeo només a aquest tema perquè em sembla molt interessant. Va ser una mica el precursor de crims a TV3. I abans també havíem tingut una sèrie, ells dos, una secció als matins al món a RAC1. Doncs als matins, ells feien la secció d'això de crònica negra i d'aquí crec que va començar tot plegat que comencessin a fer el podcast després a La Vanguardia perquè va ser una secció que va tenir molt d'èxit. El llibre aquest me'n recordo quan va aparèixer a llibreries perquè va aparèixer i la portada és bastant cridanera i era amb dos colors. Això vol dir que hi havia edició en català i edició en castellà. El podcast el fan en castellà, però el llibre el podies trobar també en català, que benvingut sigui a tenir True Crime en català, que és una cosa que s'agraeix. En aquest llibre el que tenim són casos que, la veritat, no són casos desconeguts, segur que els coneixeu tots, o quasi tots. Marimón, Puerto Urraco, l'assassí a la katana, Volker, Ecker, que és el camioner, el violador de dones policia, el Vaquilla, el Dioni, el salador d'olor, Carmen Broto, el Puccinelli i la Fatillera, els pares que no estimaven la filla i l'exorcisme d'Almansa. Com a jo són casos bastant coneguts. Quasi tots jo crec que els coneixia bastant bé. El que m'ha cridat més l'atenció és el de Carmen Broto, que m'estic plantejant dedicar-li un programa al cas, perquè és un cas que jo no el coneixia, almenys no el tenia present, i que crec que dona per fer un especial superxulo, perquè és un cas que fins i tot ens podria recordar una mica el cas de la Dàlia Negra, però versió catalana, de Barcelona en concret. Ja veieu, són capítols curtets, explicant a cada capítol un cas diferent, que tant pot ser això d'un crim assassinat com de diversos crims, com per exemple el Vaquilla o el Dioni, que són casos que van ser molt populars. Jo crec que potser l'empremta més distintiva d'aquest llibre és això, que tracten casos que són molt populars i que van tenir un impacte molt important en la societat. Sí, són casos que van transcendir més enllà de la crònica negra i ja són quasi cultura pop. Tothom els coneix, tothom sap de què van i a més el que fan molt i molt bé en aquest llibre és t'ho relaten superbé, la manera que tenen de narrar-ho. Es nota que són gent que ha escrit molt al llarg de la seva vida. També s'ha de dir que són bastant adaptació dels guions que van fer pel podcast. O sigui, es nota que aquests relats, més enllà de ser llegits, una veu en off sembla que t'ho estigui explicant. És molt fluid, és molt parlat. Més que literari, quasi podríem dir que és algú que t'està explicant, t'està narrant aquesta història. I una altra cosa que m'ha semblat molt interessant, hi ha declaracions. Per exemple, en el cas del Dioni, quan el repassen, ells t'expliquen que realment van quedar amb el Dioni i els va explicar el cas en primera persona, ja que ell era el protagonista. Però més, en altres casos que apareixen aquí, t'apareix gent que està relacionada amb el cas, que et dona detalls que,
fins ara havien passat potser desapercebuts, que no coneixies i de més. Si ja coneixeu el podcast, el de Dossier Negro, aquest llibre potser és una mica redundant, perquè ja són casos que han aparegut allà, que els coneixes i que potser dius, els he de tornar a escoltar i llegir. Però si ets una persona que potser no has escoltat els podcasts, hòstia, llegeix-te el llibre perquè et vindran ganes d'escoltar el podcast i dos, és una gran manera també d'entrar dins el que seria el món del true crime. Jo sempre ho dic que el true crime hi ha dues maneres d'entrar-hi, que és una, repassant o coneixent els casos més impactants, més populars, que tothom coneix de memòria, o bé entrar cegues en un cas que potser no és tan conegut, però que t'impacta i a partir d'aquí et comences a interessar i descobreixes. Aquest seria el primer cas. Casos que has de conèixer sí o sí si vols començar a endinsar-te dins tot aquest món del true crime. I aquests casos, com que són impactants, ja et venen ganes de saber més casos i conèixer més com funciona tot aquest món de la crònica negra. O sigui que si tens un amic o una amiga que no sap com entrar dins el món del true crime, aquí tens una bona porta d'entrada. Ja vaig comentar Crímenes Rurales, que em semblava també una altra gran porta d'entrada dins el món del true crime. Aquest és completament complementari, o sigui, podeu llegir els dos. Jo crec que amb aquell i aquest podeu fer un tàndem perfecte per introduir-vos dins aquest mundillo. A més, també va bé tenir-lo prestatge a vegades per repassar casos, que molts dels casos d'aquests no han tingut llibre propi, o sigui, completament dedicat a ells, i aquesta és una manera de tenir les quatre dades a mà per saber exactament què va passar. I el cert és que la lectura m'ha passat volant, o sigui, m'ha agradat molt, és superlleuger, l'única pega que li puc donar a aquest llibre, i és culpa meva, és l'últim capítol, l'últim cas que jo el tinc vetat, que és el cas de l'exorcisme del Mansa, que és un cas molt bèstia i que jo el tinc creuat. Jo personalment el tinc creuat perquè jo no el coneixia aquest cas fins farà qüestió de 5-6 anys que el vaig enganxar en un podcast i no sabia de què anava. Em va molar el títol de l'exorcisme, dic, hòstia, estarà guai perquè els temes aquests m'amolen i tal, i tot el que s'hi amaga al darrere, fatal tot. Em va deixar molt mal cos, a més jo estava a punt de ser pare i em va tocar molt la fibra més sensible. Però jo us dic que és un cas que s'ha de conèixer i jo a favor de que hi aparegui el cas per prendre consciència de tot plegat, però jo us dic que a mi em costa molt aquest cas, no, és un cas que no m'agrada. Normalment hi ha els casos que hi ha criatures per mitjà no m'acaben de convèncer tant, però aquest en concret em va matar per dins i el tinc creuat. Però la resta, hòstia, veure la història del Vaquilla, el del Dioni, que jo el tenia present per la cultura popular però no havia llegit exactament què havia passat en el cas, hòstia, aquí t'ho expliquen molt i molt bé i m'ha agradat moltíssim. I el cas aquest que us deia de l'espècie de dàlia negra és un cas que me l'han descobert i que crec que ja us dic, investigaré sobre el cas, o sigui, buscaré informació i si puc us faré un vídeo explicant-vos el cas perquè em sembla la mar d'interessant i que t'explica també el submón que era Barcelona en aquella època, o sigui, m'ha impactat. Ja sabeu, mala gent, si teniu amics castellans, mala gente, i a gaudir del llibre, que val molt la pena, en sèrio. Ens veiem properament aquí per explicar-vos algun cas o alguna coseta d'aquestes que us agraden. Fins aviat!